El divendres, el Centre Social viurà la presentació de l'Associació Per Tu, una entitat que naix per a l'ajuda a les víctimes de violència de gènere. La cita serà a les 7 de la vesprada. El divendres, la Llar Jove acollirà una xerrada per a pares, mares i fills, per tal de tenir una llar segura dels perills d'internet. Des de les 7 de la vesprada s'explicaran mecanismes per a tindre la casa protegida de possibles perills de les xarxes. Cal inscriure's prèviament. En la vesprada del dissabte tindrem una nova presentació fallera, la de la Falla Plaça del Mercat. Estela Saiz, Diego Aznar i Mapi Manrique comencen amb este acte a l'Auditori de la Casa de la Cultura el seu any faller. El cap de setmana també torna al cinema a l'Auditori. Villaviciosa d'Al·ladó es projectarà el dissabte a les 10:30 de la nit. També es podrà veure el diumenge a les 7 de la vesprada. Este film no està recomanat per a menors de 16 anys. El diumenge una nova excursió familiar i s'irà des de la biblioteca a les 8 del matí. En esta ocasió, la ruta escollida és la que uneix Xulilla amb l'embalsament de l'Horiquilla, passant per les pintures rupestres i tornant a Xulilla pels ponts penjats.